Bona nit, bàsquet maniàtics. Arrenca el gol a gol d'avui. El Barça ja guanya i ho fa a l'estil de Rafa Nadal amb un 1-6 a l'Sporting de Xixó, la ciutat on el producte típic és la torrona. Veiem la roda de premsa que va fer Guardiola després del partit. És un bon resultat, però com va dir el poeta, al tanto que va de canto. Ho he parlat amb els jugadors. I ara el més important és no confiar-se, estar tranquils i anar partit a partit, però sobretot no s'han de llançar coets abans d'hora. Keite, 6-1, això és per llançar-hi coets, foli! Nois, què feu? No vull eufòries! Home, estem excitats com Conizenzel, és normal, ens sentim campions! Tots ensemble! Champions! Champions! Seieu! D'acord, hem jugat com els àngels. Aquesta americana em queda de puta mare. Hem fotut 6 gols. Podem aspirar a tot, però no ens deixem emportar per l'eufòria. Vale, monsieur, yo no me dejo llevar por la eufonía, pero ya tengo entradas para la final de Champions. Veieu el ejemplo de l'Iniesta. Mireu que calmat està. No, que va, yo la verdad es que estoy eufórico, lo que pasa es que me expreso poco. Olele, olala, soy del Barça. No vull més xivar ni l'avió. Ho dic per un motiu molt important. Mireu, en Boyan està dormint. Té de cinetes. Està calentó. Home, no m'estranya, això deu ser de tant que escalfen per la banda. Puyol. Señores, entradas en tribuna a 600 euros y en lateral a 300. ¡Vamos! ¡Vamos!